Hello, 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 hello. Un total de 15 equips de diversos clubs i camps d'arreu de Catalunya, formats per 3 jugadors menors d'11 anys i acompanyats d'un professional, van disputar el Pro-Am Benjamí Alaví que es va celebrar al Golf La Roqueta, organitzat per la Federació Catalana de Golf en una jornada que va combinar sol al matí i pluja a la tarda. El que més m'agrada d'aquesta modalitat de joc amb nens és que tenim l'oportunitat d'agafar nens que normalment no juguen fora de casa i tenen la plena opció de jugar i competir representant el seu club fora de les nostres portes. La veritat és que aquesta modalitat de jugar amb nens la trobo molt divertida, no tens moltes oportunitats de jugar amb ells i em van dir al golf de jugar perquè hi ha 2 o 3 nenes que porto i vaig dir és l'oportunitat de veure-les competir i d'estar amb elles al camp i veure com actuen al camp. La matinal té l'objectiu que els jugadors més joves aprenguin a competir al costat d'un jugador professional, que els aconsella i els ajuda a prendre les millors decisions sobre el camp, de manera que el més important és la formació. A mi el que més m'agrada de jugar al costat d'un professional és que a mi m'ha ajudat molt i així puc jugar bé. Perquè si algun cop no apunto malament, doncs m'ho pot corregir. Doncs que aprendre la seva tàctica perquè vagi millorant amb el gol. Pues que pots aprendre moltes coses i si necessites ajuda, que et pot ajudar. Pues que aprèn molt jugant amb ells. Perquè és com que veus com juguen i aprens. Pues que de vegades, quan m'equivoco, me digui consells i que estigui allà mirant i corregint els errors. Sentir-me més bo al costat d'ell i jugar amb més tranquil·litat. És un tipus de camp on podem practicar molt bé el joc curt, el joc llarg, el putting green i també tenim forats curtets que per la iniciació va molt bé perquè els nanos no se'ls hi faci un forat molt llarg i que es puguin adaptar bé en aquest joc. El torneig es va disputar sobre un recorregut de 9 forats i la classificació final es tenien en compte les 2 millors boles dels 4 integrants de l'equip. Les indicacions que li donem és difícil que te les escoltin totes, són nens. El que està bé és que et vegin competir, que vegin les teves rutines, com ho fas tu, i segur que alguna cosa aprenen. I el més important és que s'ho passin bé avui. Jo no em poso mai nerviós jugant sol o amb el professional. De fet, em dona més tranquil·litat el fet de jugar amb una persona més bona. Perquè és com dius, mira, estic jugant amb un pro i tinc seguretat. Em tranquil·litza i si és un campionat important per als dos, de vegades em fico nerviosa, però és tranquil·litzant.
És una molt bona manera de que els nanos puguin aprendre coses i que puguin tenir les seves primeres nocions fora del seu club i puguin practicar altres estratègies. Els hi podem ensenyar a moure's no només en l'àmbit purament de si piquen bé o no piquen bé la bola, sinó d'educació dins del camp, comportament, etc. Ensenyar coses competents jo crec que és bàsic que ho sàpiguen fer perquè ho estan fent sota pressió. Els entrenos no tenen cap tipus de pressió, tiren boles, pategen, aprotxen, però quan estan competint tenen que aprendre a saber competir, els timings, les regles, saber tot el que és la competició en si i tot és un aprenentatge. L'equip de Raimat, format per Gerard Vidal, Viviana Regany i Jan Ferrer, acompanyats del professional Antonio Ferreras, van ser els guanyadors acreditant 60 cops, seguits de l'equip del Reial Club de Golf del Prat, amb 65 cops, format per Pablo Fresneda, Anton Brufau i Matías d'Albert, que van jugar acompanyats del professional Alejandro Albiñana. El tercer lloc el va ocupar l'equip del Golf Barcelona amb un cop més, 66, format per Juan de Castro, Àlex Jiménez i Nil Aiguader, que van comptar amb els consells del professional Alejandro Sánchez García. Nosaltres estem oberts a tot tipus de competició, ja sigui de la federació o de qualsevol altre tipus, i com més campionats fem i més desenvolupem aquest joc per tothom, doncs molt millor, i tant que sí. Tota una experiència per a aquestes joves promeses del golf, que van compartir joc i competició en una situació poc habitual, però molt positiva per a la seva evolució com a jugadors.